continuar en la clase de matemàtiques d'ahir. Bueno, això què vol dir? Bueno, si no vulgueu matemàtiques, pues donarem anglès, que és una molt bona opció. Bueno, pues, com a última opció, anem a començar en la clase de geografia, la deixarem ahir. Què és el que vulgueu fer? A veure, tu, dime. Nosaltres hem vingut a fer història. David, arruixa-li. No. Un poc més de desparpajo. Arruixa-li, David. Lo millor està per vindre. Amunt, Julen!